fratelli tutti uniti, facciamo l'Italia nuova, ci hanno rimasti nudi tutti traditori, dobbiamo distruggere tutte le radici, rimaniamo amici con tutte le nazioni. E vivo la Repubblica dei lavoratori, e vivo la Repubblica della libertà. E la Repubblica è bella, non va trovando guerra, vuole la libertà, tutti dobbiamo lavorare. Chi sono i cristiani? Siamo noi lavoratori, dalla mattina alla sera buttiamo il sudore. E vivo la Repubblica dei lavoratori, e vivo la Repubblica della libertà. Bé, avui ens correspon començar el seminari de lectura amb un intent de biografia intel·lectual, política, cultural d'Antonio Gramsci, per poder entendre els textos que anirem llegint durant tot el seminari. D'entrada, jo he estalviat la primera part de la vida, d'això és el títol del text que tenim a les mans, es diu 20 anys d'Antonio Gramsci, 1917-1937. No perquè el que passa entre el seu naixement i 1917 no tingui un interès i expliqui moltes coses, sinó perquè no hi ha temps per remuneració, per desenvolupar tot això. De tota manera, encara que no parlem dels anys de la infantesa, la seva Sardenya és una illa que pertany al sud, al migdia d'Itàlia, encara que no parlem de la seva anada a Torino per estudiar en unes condicions molt difícils, perquè és fill d'una família de classe mitjana proletaritzada, extremadament pobra, pot anar a estudiar a Torino perquè obté una beca perquè és molt bon estudiant. Doncs sí que convé dir que els primers anys a Torino ell estudia filologia i rep la influència decisiva que es notarà durant tota la vida d'alguns autors. La primera influència, la influència més important serà la de Benedetto Croce, que és un intel·lectual liberal hegelià, és un dels grans hegelians dels filòsofs idealistes italians. Hi ha un segon no tan important però també important que es diu Gentile, i que, per dir-ho en algun moment, Gramsci l'ha comparat amb el cap de volta de la cúpula de la ideologia burgesa a Itàlia. Per tant, ja sabeu que la pedra de volta que aguanta tota la cúpula és la pedra essencial. Si treus aquella pedra, tot el més cap. Inicialment ell rep aquesta influència i no precisament per combatre, té una gran admiració perquè Croce és un grandiós intel·lectual. No podem mai menystenir ni despreciar els nostres adversaris, és el pitjor que ens pot passar. Ell, a través del seu procés de conversió en socialista i tal, doncs fa una crítica, però continuarà molt influït durant tota la vida. Una altra lectura transcendental per ell serà la de Marx. El seu Marx, ja ara ho veurem, és un Marx diferent del Marx que domina en aquell moment a la Segona Internacional i que serà el Marx que heredarà en gran part la Tercera Internacional i la Quarta, per desgràcia. És el Marx
un Marx que no és el Marx en el que es reflexava Marx. Marx va dir, veient, depèn de quines elaboracions, depèn de quines coses es deien en el seu nom, jo no soc marxista. Si això és el marxisme, jo no soc marxista. Bé, aquest marxisme que el van, diguem-ne, encunyar d'alguna manera, el van posar dintre un mòdul, el van reduir, bàsicament un dels hereus de Marx i d'Engels, que era Kautsky, però altres elements de la Segona Internacional, Plejánov, altres elements d'aquest estil, era un Marx de tipus evolucionista, materialista en el sentit burt de la paraula, i que feia una traducció bastant perillosa de les idees de Darwin a la societat. Era un Marx de caire positivista. Ell, Gramsci, com a persona molt influïda per Croce, tota la vida manarà una lluita sense misericòrdia, ara ho veurem, amb una mica més de detall, contra aquest tipus de marxisme. Aquest és el tipus de marxisme que fa incomprensibles les coses, que es pensa que té una fórmula clau per entendre-ho tot i que després no et permet entendre res i per tant et porta a gravíssims errors en lo polític i en lo social. En canvi, va rebre una influència molt important, ja ho he dit, de Hegel, però d'un marxista diferent, d'una generació anterior a la seva, italià, que era Labriola. Llavors podeu buscar en algun text de Labriola també els arbres de Fahrenheit, després quan acabem això, i veureu que és un autor sumament interessant, contrari al positivisme, un autor que fa una interpretació boníssima del manifest comunista, etc. Són influències importants. També rep influència d'un autor francès que havia participat acompanyant el sindicalisme revolucionari francès, que és una tendència tipus anarcosindicalista, però no exactament, és una corrent que també a Itàlia també hi serà present, a principis dels anys 10, 20, quan aquí s'estava constituint la CNT, o sigui, era un tipus de corrent d'aquest estil, però no eren exactament anarquistes, que es diu Andrés Sorel. Aquest Andrés Sorel després tindrà derivacions com alguns sindicalistes d'aquests radicals que acabaran passant al feixisme, alguns d'ells i coses d'aquest estil. Però en els anys 10-20, quan ell rep la influència, en els anys 10, o sigui, en els anys del 900 al 10 i al principi dels anys 10, les posicions de Sorel són d'un gran interès. Sorel combat duríssimament contra els marxistes i defensa el que considera el que és el Marx, de veritat. Aquí hi ha una diferència, ara ho trobarem, aquesta diferenciació entre ser marxià, això és una paraula ara més nova, però sona fatal, no? Potser a vegades ho som una mica de marxians, però bé, ser marxià o ser marxista, no? O sigui, marxià seria una persona que usa Marx com una bona eina per pensar, sense el marxisme, després el marxisme-leninisme, coses d'aquest estil, el pensament després del president no sé qui, tot això han sigut reduccions del pensament, fins a deixar-lo que els seus fundadors segurament trobarien fastidiós. Bé, també dic que als inicis, abans de l'any 17, ell ingressa, recordem que hi ha un gran aconteixement, la Primera Guerra Mundial. A la Primera Guerra Mundial passa una cosa terrible, que és que la socialdemocràcia, aquesta socialdemocràcia marxista, positivista i tal, que havia estat abans de la Primera Guerra Mundial, durant els anys en què es veia venir la Guerra Mundial, fent una tremenda campanya, una tremenda molt gran, vull dir, massiva, etc., dient no els germans proletaris, ens matarem entre nosaltres, tal,
en el moment de l'esclat de la guerra, sucumbeix sota l'onada nacionalista brutal que hi ha a tots els països i amb comptades excepcions vota els crèdits de guerra, entra els governs d'unitat nacional i porta els germans proletaris alemanys a matar els germans proletaris francesos, a la carnisseria més tremenda. És una guerra, la Primera Guerra Mundial és, ara després ja no ens podem espantar, però és una autèntica catàstrofe moral perquè devasta tota Europa. Els morts es compten per milers, el capitalisme ha après a matar de forma industrial. Fins llavors les guerres totes han sigut fatals, però eren uns exèrcits de línia, un es posava davant de l'altre, tiraven, no sé què, tal, no? Aquí és amb quantitats industrials, les armes químiques, els tancs, l'artilleria, els gasos, l'aviació, i això dona ocasió al capitalisme a fer... Aquesta onada nacionalista brutal, ja he dit, fa que pràcticament la Segona Internacional es trenqui del cap. Com pot haver una reunió de socialistes francesos i alemanys amb el Buró Internacional on es poden reunir, no es poden veure. Llavors hi ha una minoria d'aquesta internacional entre els quals en aquesta minoria hi ha una part del Partit Socialdemòcrata Rus o Partit Bolxevic, que està encapçalat per Lenin, hi ha el Partit Socialista Italià, i altres parts del socialisme internacional que es reuneixen en una conferència que es diu, una conferència que es produeix a Suïssa, en un lloc neutral, que és la conferència de Zimmerwald. El meu alemany és que fa dies que no ho faig. Llavors, en aquest context, el Partit Socialista Italià justament és un dels pocs partits que aguanta amb una posició, diguem-ne, favorable a la pau i tal. Aquesta conferència de Zimmerwald no és una cosa també absolutament unitària i unànim, perquè hi ha des dels pacifistes a aquells que, com Lenin, diuen que cal transformar la guerra mundial en guerra civil. És a dir, que cal fer la revolució. En aquests anys de la guerra, Gramsci ingressa al Partit Socialista, escriu a la premsa del Partit Socialista, a Il Grido del Popolo, a l'Avanti, i hi ha col·leccions, no en parlarem gaire, però hi ha col·leccions aquesta està en castellà, Bajo la Mole. La Mole era un edifici molt gran, una col·lecció d'articles. Està força bé, són articles juvenils, però són molt bons, de cultura, de crítica literària, crítica teatral, és el crític teatral dels diaris socialistes. Ell ja sent extremadament jove, té una cultura tremenda i articles polítics. Aquí hi ha una altra antologia en italià, Piove, governo ladro, és una frase, plou, el govern està ple de lladres. Passa el que passi, li donen la culpa al govern. Llavors és el títol d'un article seu. No és que ell pensi en aquests termes, sinó que és una frase popular. I són articles... Té un moment en aquest període, té un moment en el que comet una cosa que després en algun moment li recriminaran, que és que ell, Mussolini, que era el director del diari del Partit Socialista, l'Avanti, es va trencar amb el Partit Socialista a partir de dir que Itàlia tenia d'intervenir a la guerra. Aquestes trajectòries, ja he dit que abans alguns sindicalistes revolucionaris després es passen al feixisme, Mussolini, el cap del feixisme, inicialment era un socialista.
molt radical, molt demagògic, molt no sé què, tal, i en el moment de la guerra consideren que Itàlia cal fer una guerra i tal. I Gramsci en aquell moment té un article que no és que s'alinea amb les posicions de Mussolini, però recolza una cosa, parla de neutralitat activa i operant, o sigui, és un moment fluix d'ell, que forma part dels anys de formació i tal, i que després ell corregeix de forma radical i tot. La guerra, aquesta gran carnisseria, ens porta a un aconteixement que serà cabdal a la vida del segle XX i que ho serà per Gramsci, que és la Revolució Russa. Les grans carnisseries, les derrotes, les desercions en massa dels pagesos, els afusellaments de soldats, recordeu que el famós general Pétain, el gran heroi francès, en algunes de les desbandades que es produïen en aquelles batalles, doncs feia formar la tropa i feia afusellar un de cada 10. No el que fugís, que seria brutal, sinó un de cada 10. Doncs tots formats, tu, un, dos, tres, fora, davant de tota la tropa per mostrar el que era. Doncs aquestes coses fan que, ara veurem alguna frase, alguna valoració d'ell, fan que en l'exèrcit rus es passi de la deserció a la rebel·lió. I a la rebel·lió formant organismes, perquè la rebel·lió individual o en massa d'un moment, sense organització, és algo que es dilueix, que formen uns organismes que no són els consells de soldats, que es venen a sumar als consells obrers i a consells camperols. Tenia tradició això a Rússia, perquè en 1905, en un altre intent de revolució que va haver-hi, doncs s'havien creat aquest tipus d'organismes. Aquesta revolució comença al febrer, enderroca el tsarisme, estableix una república i la petició, l'aclamació dels treballadors i dels camperols és la pau immediata a costa del que sigui, encara que costi parts del territori de l'imperi dels tsars i la terra pel qui la treballa i deixar de passar gana i el pa, deixar de passar gana. Són reivindicacions, si voleu, reformistes, d'un reformisme tremendo. Però resulta que quan les reivindicacions reformistes van a contrapèl de la dinàmica capitalista, poden produir ruptures, poden produir revolucions. Aquest fet, ja dic, tindrà una influència cabdal a tot el món, durant tot el segle XX, fins a 1989 per almenys. L'impuls d'aquesta revolució serà un impuls que dominarà el conjunt del món i no podia ser menys que ho tingués a Torino, que és la ciutat industrial per excel·lència d'Itàlia. Torino és la ciutat de la Fiat i era la ciutat, junt amb Milà, el lloc on hi havia un proletariat més estructurat, més organitzat, amb els seus sindicats, amb les seves comissions internes, amb una potent secció del Partit Socialista, un partit socialista molt esquerrà, del que estava contra la guerra, etc. I per tant, només 2 mesos després que esclatés la revolució a Rússia, el 29 d'abril, encara no és la revolució socialista, encara és la revolució democràtica, Gramsci escriu un article que és en un diari que es diu El Grido del Popolo, que es diu Notes sobre la Revolució Russa. De fet, les seves notícies sobre la revolució són molt anecdòtiques, molt per el que hi ha a la premsa. Si estem en guerra, Rússia està molt lluny, les notícies són manipulades per la premsa burgesa, els socialistes no estan
les xarxes d'informació socialistes que existien prèviament han deixat d'existir, per tant, el que li arriba és molt anecdòtic, no? Per tant, s'agafa notícies una mica així anecdòtiques i s'agafa concretament a una notícia de que els revolucionaris russos han anat a les presons i han alliberat no només els presos polítics, sinó també els presos socials. Els presos polítics. Llavors, ell, a partir d'aquest element d'anècdota, fa una generalització, potser una mica agosarada i exagerada, però que ja denota una mica com entén algunes de les coses, no? Diu, el seu alliberament, el d'aquests presos polítics i socials, té per nosaltres aquest significat. La revolució ha creat a Rússia una nova forma de ser. Per tant, per ell, ja veiem, la revolució no és només la presa mecànica del poder, sinó la creació d'una nova societat i d'uns nous valors i d'una nova forma de ser. No sols ha substituït poder per poder, ha substituït hàbits per hàbits, ha creat una nova atmosfera moral, ha instaurat la llibertat d'esperit a més de la corporal. Sols amb una apassionada atmosfera social com aquesta, quan els costums i la mentalitat predominant han canviat, pot succeir una cosa d'aquest estil. És a dir, ell pensa que també només, de fet amb l'esclat, en aquests moments pensa en l'esclat revolucionari, ja s'ha canviat la mentalitat de la gent, no? Ell després anirà veient que això és més difícil, però en tot cas l'important és el plantejament de que la revolució no és una mera conquesta econòmica, de benestar econòmic i tal, no és només treure el poder als altres i agafar-lo tu, sinó que és establir una nova civilització. És una interpretació anticonomicista, es tracta de noves costums, de cultura, d'etos, una paraula important. La visió integral, l'estat és algo integral, no és només l'aparell burocràtic administratiu, l'estat no es confon amb la societat civil. I un altre concepte que serà molt important és, clar, el primer misteri és que s'ha produït la revolució en un país superadreçat. Segons el marxisme evolucionista, positivista, economicista, la revolució tenia de produir-se a Alemanya, a Anglaterra, a França, als països desenvolupats. I llavors acaba amb una frase que diu Orient il·lumina Occident, i recordem, ja ho veurem quan anem llegint, que la diferència entre Orient i Occident serà un element permanent de reflexió en els quaderns i en la seva obra. Aquest ex oriente lux, que era una frase dels romans, la llum ve d'Orient, que ja la menciona aquí, després es transformarà en un element de reflexió important. No hi entrem. En els quaderns, concretament, serà recurrent aquesta informació. El juliol publica un altre article que es titula Els maximalistes russos. Encara la revolució socialista es produeix al novembre. El juliol encara és quan Lenin, després d'una situació d'un cop d'estat i tal, s'ha de refugiar a Finlàndia. O sigui, no estem... Però ell ja coneix la figura de Lenin, ja li ha arribat, perquè clar, les xarxes comencen a funcionar, i el títol de l'article es diu Els maximalistes russos perquè l'ala esquerra del Partit Socialista italià es deien els maximalistes. O sigui, ell encara no coneix el vocabulari dels russos, però d'això. I ens parla de Lenin, fa un intent de comparació entre la revolució russa que està veient, que està analitzant, i la gran revolució, que és el referent de totes les revolucions, la mare de totes les revolucions, que és la revolució francesa. Tot i amb això, encara aquí mostra un coneixement insuficient de la revolució francesa. Després tindrà un coneixement exhaustiu i molt important, en els quaderns ho anirem veient. Diu, Lenin, en la revolució socialista, no ha tingut el destí de Babev. Babev ja sabeu que és l'últim dels lluitadors per la igualtat. Un cop Robespierre va ser guillotinat per la dreta reaccionària i burgesa,
l'any 96 va intentar agrupar les restes del jacobinisme radical, igualitari i tal, i fer un intent, una conspiració que també va acabar malament, no? I ell diu, no, Lenin no, encara que l'estan perseguint i tal, no ha tingut aquesta fi, comparant a Lenin amb Babev. Molt bé. Pregunta, pero Babev, durante el periodo jacobino, era un opositor, ¿no? No. Bueno, un opositor, no. No entrem. No, pregunto solo para contextualizar. No era opositor. Era l'ala més esquerrana, però no vol dir que fos opositor al Robespierre. Era opositor a la dreta que dominava la convenció. Però no entra perquè després un cas ho comentem. Diu, Lenin ha suscitat més energies de les que moren en el procés de la revolució. Els seus camarades bolxevics estan convençuts que en tot moment el socialisme es pot realitzar. Estan nodrits del pensament marxista, són revolucionaris, no evolucionistes. Aquí és el Hegel que té el cap i la lectura de Marx per una persona que ha conegut bé a Hegel. El pensament revolucionari nega el temps com a factor de progrés, aquella idea que deixem passar el temps i al final tot es anirà desenvolupant i ja acabarem això. Nega que totes les experiències intermèdies entre la concepció del socialisme i la seva realització, entre la idea del socialisme, s'han de tenir el temps una confirmació absoluta i integral. No cal passar per totes les fases. Depèn, hi ha moments, hi ha situacions en què la història s'accelera i tira endavant. És suficient que aquestes experiències actuïn en el pensament, l'experiència que pren el moviment, en el pensament perquè siguin superades i es puguin anar més enllà. És la revolució contínua. Els homes són... Sabeu que hi ha una expressió de Marx en els textos sobre la revolució francesa del 48 al 51 que parla de la revolució permanent, que no és la idea de la revolució permanent de Trotsky, perquè Trotsky n'agafa d'alguna manera una mica de part, després fa la seva elaboració pròpia. Aquí hi ha aquesta... I una altra cosa constant en Gramsci ja apareix aquí, la idea que la revolució no es pot fer perquè apareixi un nou poder que oprimeixi la gent. I ja ho diu, aquí ho diu encara, està a juliol del 17, que encara no se sap què passarà, però diu, és impossible que es formin... Diu, els homes són finalment artífex del seu destí. Tots els homes, no la minoria avançada, no l'avantguarda, tots. És impossible, diu, després veurem que no tenia raó per desgràcia, que es formin minories despòtiques. El control dels dirigents és sempre viu i ardorós. A partir d'ara existeix un ferment que descompon i recompon sense pausa els agregats socials i impedeix les cristal·litzacions. Impedeix que la vida s'endormisqui en l'èxit momentani. És a dir, la revolució ha fet un pas i ja s'instal·la una nova classe dirigent i ens adormim, es cristal·litza la situació. Això també serà un element de reflexió. Fixa't, estava en el 17, estava la revolució encara no s'ha consumat i en el seu pensament, com el de molts dels bolxevics, hi havia aquesta idea que la revolució era per arribar fins al final, no per quedar-se indefinits. El mes d'agost ja va començar a haver bastant moviment a Torí. El dia 13 va haver una manifestació obrera en la que es van produeixen ja crits de Visca Lenin. Entre els 23 i el 26 de juliol hi ha una mobilització de la classe obrera contra la guerra que porta a la detenció de la direcció local del Partit Socialista, o sigui, aquest Partit Socialista era un partit socialista, de veritat, i Gramsci ja accedeix, se li dona la direcció del diari local i el Grido del Popolo, el Crit del Poble, i passa a formar part de la direcció local. Coneix a Bordiga perquè aquest mateix any Amadeo Bordiga serà el futur primer secretari general del Partit Comunista Italià. I el coneix perquè ja va a una reunió a Florència on el sector, l'ala esquerra del Partit Socialista, comença a coordinar-se perquè estan veient que la revolució arribarà a Itàlia i consideren que s'han de començar a organitzar.
El gran article d'aquesta època de Gramsci és un article que es diu La revolució contra el capital. Amb aquest, la revolució contra el capital juga amb dues paraules, amb dos sentits de la paraula capital, no? La revolució contra el capitalisme, contra el capital, i la revolució contra el llibre de Marx, El Capital, o almenys contra la lectura que fan els marxistes, deterministes, economicistes d'aquest llibre. Encara és un article periodístic, el titular és periodístic i aquesta comparació és una mica maldestra, diguem-ne, no és molt fina, però s'entén perfectament el que vol dir. Diu, els fets han provocat l'explosió, diu ell aquí, han provocat l'explosió dels esquemes crítics dins del marc de la història de Rússia. Aquesta no s'ha desenvolupat com s'hauria de desenvolupar segons els cànons del materialisme històric. Els bolxevics reneguen de Marx. Ell no coneix molt bé les notícies que tenen i per això és una mica maldestra. Però diu, afirmen amb el testimoni de l'acció completa de les conquestes realitzades que els cànons del materialisme històric no són tan ferris com es pot creure com s'ha cregut. No obstant, també en aquest subsegment hi ha una fatalitat, i si els bolxevics reneguen d'algunes afirmacions del capital, no reneguen, en canvi, del seu pensament immanent, vivificador. No són marxistes, i això és tot. No han aixecat sobre les obres del mestre una exterior doctrina d'afirmacions dogmàtiques i indiscutibles. Però viuen el pensament marxista, el que mai mor, que és la continuació del pensament idealista italià i alemany, pensia Hegel, i que en Marx s'havia contaminat amb incrustacions positivistes i naturalistes. Aquest pensament no situa mai com a factor màxim de la història els fets econòmics en brut, sinó sempre l'home, la societat dels homes que es reuneixen, es comprenen, desenvolupen i es desenvolupen a través d'aquests contactes. Posa entre parèntesis, paraula important en l'elaboració de Gramsci, cultura. Cultura no vol dir saber llegir, escriure i ser un erudit i haver llegit molt, sinó que cultura és una forma material de vida, tot el que informa aquesta forma material. Una voluntat social col·lectiva, la voluntat, també gran concepte que el veurem aparèixer en els textos tal com els estem llegint, col·lectiva, i entenen els fets econòmics, aquests marxistes, els jutgen i els adapten a la seva voluntat, fins que es converteixen en motor de l'economia. És a dir, l'economia no és el producte d'altra cosa que de la ment dels homes. O sigui, no és un Déu que està allà, que determina i fa els homes pensar d'una forma determinada. Són els homes que fan l'economia i, per tant, la voluntat dels homes la pot modificar. És un marxisme que no té res a veure amb el de Kautsky i amb els seus successors. Bé, això els quaderns ho anirem trobant en la crítica que farà del manual de marxisme de Bukharin, amb les crítiques que farà un professor una mica patètic italià que es deia Achille Loria. Trobarem que és una permanent. Ell considera que aquesta manera de pensar impedeix que pensem la realitat com és i per tant la combat de forma... Bé, continuarà amb altres articles que jo saltaré perquè si no no arribaríem. El nostre Marx, la cultura i lluita de classes, publicats i el Grido del Popolo l'any 18, continua aquest desenvolupament. O sigui, si veieu l'obra podeu seguir amb aquest fil aquests articles. Davant de l'ala més dretana del Partit Socialista, Claudio Treves, Turati, la gent, els intel·lectuals que segueixen que recolzen aquesta part dretana, l'acusen de voluntarisme. La paraula, això és la voluntat, la construcció de la voluntat col·lectiva, l'acusació immediata del que no vol moure les coses és tu ets un voluntarista. I això respon en el seu article Cultura i lluita de classe. Voluntarisme, aquesta paraula no vol dir res, o s'utilitza en sentit d'arbitrarietat, o sigui, pots ser voluntarista si tu pretens
jo què sé, d'arribar a cops de cap una paret, no? Això seria voluntarisme, és una arbitrarietat, efectivament, això seria que és una bajanada, no? Aquesta paraula no vol... Des del punt de vista marxista, voluntat significa consciència de la finalitat. El que vol dir, també, noció exacta de la potència que es té. O sigui, tens consciència de la necessitat, del que has de fer, i intentes tenir noció exacta de la potència que tens. I dels medis per expressar-la en l'acció. Significa, per tant, en primer lloc, distinció i identificació de la classe. Vida política independent de l'altra classe, molt important. Normalment el moviment obrer sol estar contaminat pel moviment de les classes subalternes, com que viu en una societat determinada on hi ha una cultura dominant, etc., doncs sol estar impregnat per això. Per tant, la construcció de la vida política independent és un element principal. Organització compacta o disciplinada als fins específics propis, sense desviacions ni vacil·lacions. Per tant, la voluntat. Això també ho anirem, tal com anirem llegint els textos, veurem aparèixer conjugada aquesta paraula en diferents frases, en diferents ocasions, desenvolupada, treballant el concepte. El concepte es va construint, no està fet des del principi, sinó que es fa. Els quaderns principals en aquest aspecte són el quadern 10, la filosofia de Benedetto Croce, i l'11, introducció a l'estudi de la filosofia. Coupé és quaderns presó, no? Sí, Coupé és la d'això, perquè el Coupé, com que ja era un molt de rotllo, per fer una abreviació i n'hi ha algunes i no les he posat, és que no està acabant. Els 9 mesos, poc temps després, publica, es produeix la Revolució d'Octubre, al novembre, això provoca una gran commoció a tota Europa, no només en la burgesia, sinó també en el moviment obrer, i a l'edició torinesa de l'Avanti, que Avanti era el diari del Partit Socialista, i ell era l'edició de Torino, diguem-ne, la portada ell, no? Publica un article que es diu Utopia, al juliol de l'any següent. Turati i els seus... Clar, el Partit Socialista Italià és un partit bastant esquerrà dintre la internacional. És del poc que com a partit aguanta el tirón de la guerra. Per tant, no és poca cosa. Però té una ala dreta molt potent. Ja he dit un dels noms, Turati. Critiquen l'utopisme de la revolució russa. Això és utòpic, de solament voluntarista. Hi ha moltes paraules per desprestigiar o per combatre les posicions revolucionàries. I ho fan en nom diu Gramsci, d'un lema que diu les constitucions polítiques depenen necessàriament de l'estructura econòmica, de les formes de producció i de canvi. Això seria com un resum dogmàtic d'una posició marxista economicista. L'escriu ell, l'escriu Gramsci, per combatre-la, però seria el resum. I llavors ell diu, la història no és un càlcul matemàtic, en ella no existeix un sistema mètric decimal, una numeració progressiva de les quantitats iguals que permeti fer les 4 operacions, les equacions i extensió d'arrels quadrades. La quantitat, estructura econòmica, es converteix en qualitat perquè arriba a ser instrument d'acció en mans dels homes. Per tant, no és un problema, no és previsible la història. Depèn dels homes, de la seva voluntat, de la seva acció. I instrument d'acció en mans dels homes, quin valor no depèn sols del pes, clar, d'una cosa mecànica, només el pes, l'estatura, l'energia mecànica que poden desenvolupar els homes, no, sinó essencialment del seu esperit, del que pateixen. Aquí esperit no és vocabulari hegelià, però vol dir de la seva mentalitat, traduïm un llenguatge nostre, perquè esperit a nosaltres ens sona religió, però és llenguatge de Hegel. Traduïm el nostre llenguatge normal, direm la seva mentalitat, el que pensen. Del que pateixen, comprenen, gaudeixen, volen o rebutgen. En una revolució proletària, la incògnita humanitat és més fosca que en qualsevol altre esdeveniment. Més fosca, és que jo ho he traduït així, molt corrent, vol dir que costa entendre-la, o sigui que costa saber què passarà, no és transparent.
L'espiritualitat difusa del proletariat rus, com la dels altres proletariats en general, no ha estat estudiada mai, és a dir, la mentalitat. En general, els sociòlegs que ja a finals del segle XIX havien començat a treballar encara no estudiaven massa la mentalitat, estudiaven més fets més mecànics, no? I en el marxisme això estava molt impregnat. I ells t'agradaven estudiar la mentalitat. Clau, també en el futur anotem que aquests conceptes i criteris de Gramsci broten dramàticament dins dels esdeveniments que són una autèntica catarsis del 17 i del 18. He intentat fer-vos veure que com això no és un senyor que està en un despatx i diu, he llegit aquests llibres, faig el meu llibret, la meva publicació perquè em serveixi de currículum a la universitat o no sé què, o per poder fer conferències. És un pensament que intenta incidir en l'acció i que neix sobre la base de l'acció. Diu, conceptes que es desplegaran durant els següents 20 anys. Que és que vam demanar per recurs. Cuida't. Aquests conceptes es desplegaran durant els següents 20 anys en el cervell de Gramsci. Morirà el 37, són 20 anys d'intervenció política i d'obra, no? Vas bé. No va bien. Espera un momento. Espera, ara, passa. La càmera de nou? Ara. L'article, per tant, ens podem preguntar, pregunta dels socialistes de l'època i que pregunta que encara no està tampoc resolta, com es produeix en un país com la Rússia, sobre la marxa està, el 1918 està pensant com es pot haver produït aquesta situació, aquesta circumstància, aquest conjunt, aquest complex de situacions que permeten que hagi passat alguna cosa tan formidable, tan brutal. L'article culmina amb un brillant anàlisi dels motius que propiciaren que una massa de milions de camperols en règim de conreu extensiu i per tant aïllats els uns dels altres, primer element, clar, si estàs en pobles de minifundi la gent no està més junta, aïllats, es concentressin en un moment determinat en un exèrcit i sotmesos a les horribles experiències col·lectives que van patir de matances, acabessin fent una revolució. La guerra jugà aquest rol d'acceleració de la presa de consciència i de concentració humanes suficient com per arribar a donar el salt qualitatiu. I diu ell, diu Gramsci, però les condicions suscitades per l'immens poder de l'estat despòtic han produït les conseqüències necessàries. Les grans masses d'individus socialment solitaris, reunides, concentrades en un petit espai geogràfic, han experimentat sentiments nous, han desenvolupat una inaudita solidaritat humana. Tan febles com se sentien abans, individualment, en l'aïllament, tant com s'inclinaven davant del despotisme, així fou la revelació de la força col·lectiva existent, tan més prepotent i tenaç que el desig de conservar-la i de construir sobre ella una nova societat. La lliçó està clara, no? Sovint quan passen totes les desgràcies que ens passen pensem que l'ordre existent és algo perpetu. Es poden venir, no sabem com, no podem preveure, però sí per unes raons objectives que es donen a la societat, poden venir les circumstàncies que facin que aquest domini de sempre, dels de dalt sobre els de baix, doncs per un temps es pugui capgirar. Aquí hi ha un element ja important en el pensament de Gramsci que apareix i que prové del seu origen de mèdic camperol, que és el problema dels camperols. Veurem després que l'aïllament de la revolució al nord d'Itàlia provoca la seva derrota, el no haver pogut culminar
una aliança obrero-camperola, que és un dels elements bàsics del pensament de Lenin, d'altra banda, no? Doncs aquí veiem que ell està pensant com pot ser que els camperols facin una revolució, que la gent que jo conec treballant al camp, que són una gent molt honesta, però sovint molt conservadora, hagi produït una revolució. I això serà un fil també de pensament que l'anirem trobant en diferents articles, sobretot en un article molt important de 1926, que es diu La qüestió meridional, la qüestió del sud. L'altre element que tornarà a repetir aquí és el perill que les revolucions s'aturin, creen una casta al marge, etc. I diu que això a Rússia, ell pensa que a Rússia no passarà. Per què? Perquè tots els treballadors, perquè els treballadors no estan tancats en el si de les organitzacions sindicals o de partit. Els treballadors tenen un organisme nou, que són els consells. I en aquest organisme nou hi participen tots els treballadors, no només els que voluntàriament estan afiliats al sindicat o al partit. I per tant, ell pensa que aquest mecanisme del Consell del Soviet serà el que permetrà que no es consolidi una capa burocràtica, una capa al marge, que aturi la revolució. Seguim, vaig saltant alguns dels articles que després podeu anar veient, però passa que la revolució que s'ha produït a Rússia, que s'està començant a olorar al nord d'Itàlia, també entre sectors de camperols italians, podeu veure, per això està molt bé, històricament molt bé, la pel·lícula Novecento, ho reflexa molt bé, a Alemanya s'ha produït a finals del 18 una revolució que sembla que pugui seguir el mateix camí de la revolució russa. Es derriba el Kaiser, la monarquia, s'estableix una república i els sectors més esquerrans de la socialdemocràcia, els anomenats espartaquistes perquè agafen el nom de l'esclau romà que es rebel·la contra l'esclavisme, d'Espartac, són l'ala esquerra, són els que són oposats a la guerra, que són Karl Liebknecht, Rosa Luxemburg, i en altres sectors creen una fracció política que es diu espartaquista i hi ha un intent de rebel·lió al principis de gener del 19. Aquesta rebel·lió serà esclafada a sang i fetge pel govern socialdemòcrata, amb un nom ignominiós de la socialdemocràcia internacional, que era Noske, que llença els excombatents d'extrema dreta, els Freikorps, els cossos lliures, no cossos de cos, sinó cos de l'exèrcit, a esclafar a la revolució. De fet, Gramsci comenta aquesta situació en l'article La poda de la història, en el que ja reflexa aquesta situació i veu els perills que poden haver a Itàlia en aquest sentit. Al març del 19, pocs mesos després de l'esclafament de la revolució alemanya, es funda a Moscou la Tercera Internacional. És una fundació una mica precària, perquè encara no logren reunir tot el que ells volen reunir entorn a la Internacional. Criden a les restes de la Internacional de Zimmerwald a altres sectors, i Gramsci ja des de lluny, sense participar, està en una província d'Itàlia, però ja saluda aquest esdeveniment i resumeix els acords del Congrés, la qual cosa ja ens revela que ja comença a haver una connexió. Hi ha l'article que publica el 24 de maig a la revista Ordine Nuovo, que és la revista que han fundat ells l'1 de maig, el seu grup, l'1 de maig del 19,
Doncs un llegeix el resum, llegeix els acords de la internacional i s'adona compte que efectivament quan al seu article tenia els acords al costat i el resumia pels seus lectors. Vol dir que ja hi ha una connexió que comença a ser orgànica. No són aquelles referències del 17 sobre anècdotes o sobre fets, sinó que hi ha... El mateix, ja en aquest el mateix mes de juny, escriu un article que es diu Democràcia obrera, conjuntament amb Togliatti. Fixeu-vos la permanent preocupació pels organismes que han de fer la revolució. O sigui, aquí la revolució no és com el Bordiga i els maximalistes i tal, són grans paraules llançades al vent, som anticapitalistes, som no sé què, no. La revolució s'encarna amb gent que s'organitza amb organismes que la fan. No és una cosa de retòrica. De fet, ja s'adona que els organismes obrers existents, partits, sindicats, no són suficients per permetre l'organització de la societat que li sembla imprescindible per poder derrotar i substituir l'Estat. Diu, com dominar les immenses forces desencadenades per la guerra? Perquè és un caos, no? S'ha produït la guerra, és una catàstrofe humanitària, una catàstrofe social, la gent lluita, però si no hi ha un dels poders que hi ha endavant són tremendos, i llavors, per tant, cal disciplinar, cal organitzar, cal unificar. Com disciplinar-les i donar-los una forma política que contingui en si la virtut seria la capacitat de desenvolupar-se normalment, d'integrar-se contínuament fins a convertir-se en la carcassa de l'estat socialista, que és la carcassa d'una cosa, és l'esquelet. Per tant, com vincular l'organització d'ara amb el futur estat. O sigui, l'estat nou, el nou ordre, no sorgirà del no-res després que un dia es faci la revolució i després s'asseguin els revolucionaris en una taula i diuen ara com fem un nou estat? No, el nou estat es crea en el procés de les lluites. Clar, pensem que estem parlant d'una situació en la que consideraven que estaven a l'ofensiva. En les situacions de retrocés el que crees a vegades són organismes diferents de defensa, però aquesta és la idea. Situem-nos en l'any. Com soldar el present i l'avenir, satisfent les necessitats urgents del present, en l'organització ha de servir per resoldre els problemes del present i treballar últimament per crear o anticipar l'esdevenidor. A mi aquesta frase em recorda molt una frase del maig del 68 que deia en les lluites d'avui el socialisme del demà. Una frase de molt més contingut, sembla una cosa retòrica. No, tal com fem les lluites avui serà el socialisme construït. Si les lluites nostres no tenen una organització democràtica, no tenen poder de la gent, etc., el socialisme de després no ho serà. I diu que a partir de les organitzacions actuals, ell no està plantejant trencar les organitzacions actuals, és a dir, el partit, el sindicat, està plantejant crear-ne una organització nova que les complementi i d'alguna manera les superi. Coordinar-los, però cal partir de les organitzacions actuals de la classe per donar un salt al davant. Cal coordinar-les, aquestes organitzacions, subordinar-les en una jerarquia de competències i poders, concentrar-los intensament, tot respectant les necessàries autonomies i articulacions, i significa crear ja des d'ara una veritable democràcia obrera en contraposició eficient i activa, no de retòrica, que ha de ser eficient, ha d'actuar, ha de moure coses i activa amb l'estat burgès, preparada ja des d'ara per substituir aquest estat burgès en totes les funcions essencials de gestió i domini del patrimoni nacional. El que us deia l'altre dia, el dia següent la llum s'ha d'encendre, el telèfon ha de sonar, el pa ha d'estar al forn i per tant no és una cosa que s'improvisi, sinó que s'ha de treballar conscientment ja d'entrada. El nou estat ha de sorgir del món existent per transcendir-lo, però cal que sorgeixi d'allò que existeix. Això ens recordarà aquella frase, aquella idea de Hegel, tot l'urres
Tot lo real és racional, tot lo real té algun motiu per existir. I per canviar-lo hem de crear una nova racionalitat, per crear noves realitats. Si encara no hi ha elements suficients per substituir l'estat actual, cal crear-los. La vida social de la classe treballadora és rica en institucions i s'articulen en activitats múltiples. Veurem que... No ho veurem avui, està clar. Acabo de mirar el rellotge. Veurem que el seu anàlisi dels partits, de les situacions polítiques, de les organitzacions, és sempre un anàlisi pormenoritzat de les petites institucions, dels grups, com funcionen, quants n'hi ha, com es relacionen entre ells, quina dinàmica tenen en la seva lluita, etc. La vida social de la classe treballadora és rica en institucions, s'articula en activitats múltiples. Són precisament aquestes institucions i activitats allò que cal desenvolupar, organitzant el seu conjunt, correlacionant un sistema ampli i àgilment articulat que absorbeixi i disciplini l'entera classe treballadora. I les fronteres de les organitzacions externes a les relacions de producció no són prou per abastar l'entera classe treballadora, ni per construir el seu poder. Per què? Perquè el sindicat i el partit estan fora de les relacions de producció, com a organitzacions. O sigui que el partit i el sindicat siguin democràtics és molt important, però no ens canviarà gaire cosa. El que canviarà gaire cosa és introduir la democràcia a les relacions de producció. Els centres de vida... El sindicat no actua sobre les relacions de producció? Sí, actua, però l'organització del sindicat és una cosa que és extern. O sigui, clar que intenta actuar, a vegades no ho deixa gaire, però... Llavors, doncs, els centres de vida proletària en els que cal treballar són el taller amb les seves comissions internes, els cercles socialistes, és a dir, el poder, la discussió del poder es traslada a l'interior de les relacions de producció, a la fàbrica, a l'empresa, i es disputa el poder amb una democràcia obrera, el poder intern a l'empresa. Tot això ens sembla ara absolutament marxià. Però no marxià, sinó marxià, perquè estem en una fase de derrota que no podem entendre, però no estaven fent cabòries, estaven discutint els problemes reals en què es trobaven i buscant solucions als problemes. I llavors ja comença a parlar de com cal organitzar això. Cal que els treballadors escollissin delegats, tant a les empreses com als barris, que aquests delegats es convertissin en comitè de barri, que hauria de ser una emanació de tota la classe obrera, no només dels afiliats, de tota la classe obrera, que visqui al barri amb l'autoritat per fer respectar la disciplina i per poder aturar el barri sencer. El conjunt dels comitès de fàbrica i dels comitès de barri haurien de constituir un comitè urbà que permetés donar forma i contingut al poder obrer, a la democràcia obrera. Gramsci reclama que es deixi de predicar la dictadura del proletariat com a fórmula abstracta i intemporal, que era una frase. La dictadura del proletariat. Arribarà un moment que farem la revolució, hi haurà la dictadura del proletariat i aquests bandarres, no sé què, aniran no sé què. No és una retòrica. Això s'organitza i s'estudia com s'organitza i com es fa. I diu una frase que també serà permanent a les seves reflexions sobre Maquiavel en els quaderns. Qui vulgui, és una frase també de Lenin, qui vulgui l'objectiu també ha de voler els mitjans. Jo vull fer la revolució, però ho direm d'una altra forma una mica menys... Vull menjar truita, però no vull trencar els ous. Perquè trencar els ous és violència, fer violència sobre el pobre ou, però voldria menjar truita. Si vols els objectius, vols els mitjans. I ara no estic parlant de l'acte puntual de la violència, estic parlant del poder, de l'organització del poder i de la disputa del poder amb els altres. Encara no hi és la formulació d'estat integral, que serà molt important en Gramsci. 20 dies després, aquí, encara estem en una altra, encara no ha desenvolupat aquesta idea, ja la desenvoluparem quan la llegim. 20 dies després publicarà l'Ordine Nova, el 12 de juliol del 19, l'article La conquesta de l'Estat. Partirà de la crítica als errors del sindicalisme revolucionari i del socialisme parlamentari i
és el primer d'una sèrie d'articles que aquí menciono que no resumirem perquè es faria interminable. Però és la preocupació de l'any. Una pregunta. Digue'm. Aquí, el que deies de el que seria la frase aquesta, no? Del qui vulgui l'objectiu també dels mitjans, això que has dit de fer arribar la democràcia també a les relacions de producció, almenys aquí en els articles aquests que hi ha aquí enumerats i també a dalt, tot ho fan en un context, diguem-ne, urbà. A nivell rural, que tu deies que abans estava preocupat i tot, també en parla. En aquest moment ell està dedicat, ho veurem, és la segona sessió que són els Consells Obrers, està dedicat a un fenomen molt important que està passant a Torino, que és que sota l'impuls del seu diari, l'Ordine Nuovo, i de la coordinació entre els socialistes d'esquerra i els anarquistes, que s'han posat d'acord amb una plataforma, estableixen, no tots els anarquistes, però una part consistent dels anarquistes que escriuen inclús el periòdic socialista, l'Ordine Nuovo, estableixen el plantejament dels Consells Obrers. Els creen i ocupen les fàbriques. Les fan funcionar. Són capaços d'establir una aliança entre els obrers manuals de les fàbriques i els enginyers. O sigui, ara està en aquell context. És un context massa... molt a la ciutat. El reste del partit socialista, que és molt maximalista en la retòrica, no segueix, no es produeix una extensió del moviment i el moviment serà derrotat. A partir de la derrota, ell reflexiona aquesta preocupació per la mentalitat obrera, entra de ple en les preocupacions, perquè sap que, com va passar a la Comuna de París, va ser heroica, però va durar 3 mesos, i el reste de França no deixarà. I va ser reprimida pels pagesos amb vestits de soldat. Per tant, la falta d'una política d'aliança entre la ciutat i el camp, entre l'obrer i el camperol, ara que la societat ha canviat, podem pensar en aliances d'altres estils. En tot cas que en aquest llistat d'articles estan en aquest llibre, que ara no està penjat als arbres de Fahrenheit, però ho farem, perquè és un llibre important. Són els 2 anys, el debat sobre els consells de fàbrica, i són els articles de Gramsci i els de Bordiga. Bordiga no tenia la mateixa concepció, ni de la democràcia obrera ni de les formes d'acció revolucionària. I tenen una polèmica bastant gran, o sigui que inclús dintre de l'ala esquerra del partit no hi ha una mateixa posició, del Partit Socialista no hi ha una mateixa posició. Però bé, nosaltres llegirem els de Gramsci perquè estaria molt bé, però no tenim tot el temps del món per dedicar a aquestes coses. Serà la segona sessió. Aquests, entre el 19 i el 21 es produeix, per tant, el que es diu el bienni roig. No és que no hi hagi moviments al camp, hi ha moviments al camp importants, però també seran derrotats pel feixisme. Això també correspon a un avenç del Partit Socialista a les eleccions, un avenç tremend. El règim oligàrquic que s'havia constituït amb la unificació italiana passa a tenir un sufragi universal com a producte de les i el Partit Socialista arriba a tenir, diguem-ne, forces vots. Si tot plegat hi ha un nivell d'avenç de la lluita que en canvi es troba amb una manca de direcció a nivell nacional italià i per tant no pot tirar endavant. Per tant comença, diguem-ne, el procés per la creació del Partit Comunista. Ja he dit que el Partit Socialista no havia estat al primer congrés de la Internacional al març del 19, però fan un congrés i Serrati, el dirigent que vol afiliar el Partit Socialista a la Internacional, obté 48.000 vots en el congrés. El centre i els reformistes 14.000 i l'extrema esquerra antiparlamentària de Bordiga i de la gent del Gramsci i tal 3.000. Per què? Què vol dir? Que anaven 100.000 al congrés? No, vol dir que portaven mandat imperatiu. Llavors quan el delegat votaven els vots que tenia al darrere.
Això també era una cosa bastant corrent a la socialdemocràcia de l'època i aquest mecanisme també ha estat criticat per altres, no pel mandat imperatiu, sinó perquè se sumaven a la secció socialista de Nou Barris. Hi havia 51 que votaven una cosa i 49 que votaven una altra, els 100 vots anaven allò, llavors no era correcte, no? Però bé, en tot cas és així, no? Per tant, i 2 milions obtenen 2 milions d'euros. Per tant, diguem-ne, la posició d'incloure's a la internacional és majoritària al Partit Socialista. Igual passarà a França i a Espanya. Durarà poc, però per un moment, en el moment aquell, el Partit Socialista arriba a tenir 2 milions sobre 5 milions, 158 diputats sobre 508. Això és un terratrèmol en el règim oligàrquic que havia liberal. A més, pensem, jo no l'he posat aquí, que compareix a l'escena política un altre partit de masses molt important, que és el partit de la que després serà la futura democràcia cristiana, que és el Partit Popular Italià. I és un partit de masses i un partit dels camperols. I això també trenca el règim oligàrquic, que són les dos components. Faltarà el tercer per trencar tot això, que és el partit feixista que la reacció crea per contenir aquesta onada. Bé, hi ha una narració del procés que porta fins a Livorno, és una narració una mica farragosa perquè hi ha molts passos endavant i molts passos enrere. Diguem-ne que la base, el problema principal és que si bé Serrati, el cap tercer internacionalista, vol incorporar el Partit Socialista a la Internacional Comunista, vol incorporar a tot el partit. I el segon congrés de la Internacional Comunista va establir una cosa que es fa, és relativament coneguda en les històries del moviment obrer, que són les 21 condicions perquè un partit ingressés a la Internacional Comunista. I una de les condicions era que el partit havia d'expulsar els reformistes. I Serrati no hi estava d'acord. Quin sentit tenia això? És que estàvem pensant que es produiria la revolució a nivell europeu. Estem al 19. Estan pensant que hi haurà, la revolució ve ja. I per tant, en un moment de revolucionari, el partit, tal com el concebien els fundadors de la Tercera Internacional, havia estat depurat de gent que tinguessin dubtes, perquè en el moment de revolució, qui vol els fills, qui vol els objectius, vol els mitjans. No pots estar dubtant. Llavors ho feien una condició. És una condició que ha sigut molt criticada, que ha sigut vista de com una forma pròpia de sectarisme juvenil de la Internacional, i que quan la revolució serà derrotada, sense abandonar les 21 condicions, serà corregida, perquè immediatament trauran la política de front únic, anem a buscar els socialdemòcrates d'esquerres, anem a intentar treballar junts, etc. Però això serà el principal escull que trobarà perquè tot el Partit Socialista ingressi, o perquè la majoria del Partit Socialista ingressi a la Internacional. D'altra banda, el cap visible dels que després seran els comunistes, el que serà el primer secretari general comunista, era Amadeo Bórdiga. Tenia una personalitat era una persona brillant, molt carismàtica entre els seus, però també era un sectari molt... això s'havia de ser el pur. Gramsci sempre tindrà una excel·lent relació amb ell. Però Gramsci accedirà a la direcció del partit justament substituint-lo, perquè la Internacional Comunista veu a Bórdiga com un inconvenient perquè el partit creixi. Llavors, pensem que Bórdiga és un d'aquells que Lenin mencionarà en un fulletó que ha sigut un clàssic en el moviment comunista, que es diu l'esquerranisme com a malaltia infantil del comunisme. Serà gran, però Bórdiga serà un dels, dintre de la Internacional, els quants que hi ha, nomena uns quants, però aquest serà un. Bé,
La discussió, Gramsci, en aquest context d'aquesta discussió que portarà a que a 1921, al gener de 1921, en el Congrés del Partit Socialista, s'aixequi Bordiga i digui als seus marxem i anem al teatre del costat, ja està, ja fem un teatre, doncs anem al teatre del costat i constituïm el partit. En aquest procés, Gramsci està més preocupat, més que per les conspiracions, han de fer moltes conspiracions, han de fer moltes reunions, han d'intentar coordinar coses, etc. Però el que li preocupa quina serà la funció del partit i quina és la relació dels partits amb les masses. I per tant, els articles d'aquest període, El partit i la revolució, per exemple, del 27 de desembre del 19, doncs parla d'aquest, es preocupa d'aquest tema. Diu la socialdemocràcia alemanya, entesa com el conjunt del moviment sindical i polític, la socialdemocràcia, ha aplicat la paradoxa de constrènyer violentament el procés de la revolució a les formes de la seva organització i va creure dominar la història. Crear els seus consells d'autoritat en la majoria segura dels seus homes. Això és una traducció una mica d'això, es vol dir els consells que van impulsar la revolució alemanya, però assegurant la majoria de la socialdemocràcia. Travar la revolució, la va domesticar. Avui ha perdut tot contacte amb la realitat històrica, a no ser el contacte del puny de Noske sobre el clatell de l'obrer. Noske era aquell el ministre de l'Interior que va trencar la revolució de Sant Miquel. Que va trencar la revolució? Que va frenar la revolució del gener del 19 a Alemanya, a sang i fetge. Naturalment, Gramsci estava pensant en la propera traïció de Turati, però també en les vacil·lacions de Serrati. No personalitzava el fet, sinó que veia la dinàmica inercial dels propis aparells, dels partits, en aquesta dinàmica inercial, el perill principal per la revolució que considerava que estava a l'ordre del dia. Després de descriure els mecanismes a través dels quals el partit exercia les seves influències sobre les masses obreres, assenyala el perill que li sembla principal. Hi haurà molts embolics si, degut a una concepció sectària del rol del partit en la revolució, es pretén fixar en formes mecàniques de poder immediat de l'aparell del partit sobre les masses en moviment. I si es pretén constrènyer el procés revolucionari dins de les formes del partit. S'aconseguirà desviar una part dels homes, s'aconseguirà dominar, entre cometes, la història, però el procés revolucionari real escaparà al control i a la influència del partit, convertit inconscientment en organisme de conservació. Està dient que si la classe obrera es dota dels consells i participa tota la classe, i el partit intenta no intervenir dintre de la revolució i d'això, sinó que intenta constrènyer la revolució, com ha fet la socialdemocràcia alemanya, el que siguin els aparells clàssics d'organització del partit, la revolució passarà per sobre. El Consell, formació històrica de la societat, ja els consells estan formats, després ja no el proper dia ho veurem, determinat per la necessitat de dominar l'aparell de producció, formació nascuda de la consciència de si, conquerida per part dels productors, consciència de si. No només tenim consciència de que som uns afectats per no sé què, o que són explotats i per tant ens defensem i volem millor salari, no sé què, però no posem en qüestió el sistema. Quan tenim una gran consciència de si, recordem aquella frase anterior, la independència política, l'autonomia, la capacitat de pensar amb el propi cap, amb el propi programa, amb el propi mètode de lluita i amb el propi agenda de la lluita. No que ens dicti l'agenda, el programa o els mètodes de lluita el que tenim davant, sinó nosaltres mateixos. Consciència de si. Formació nascuda de la consciència de si conquerida per una part dels productors. El sindicat i el partit, associacions voluntàries, instruments de propulsió del procés revolucionari, agents i gerents de la revolució. El sindicat que coordina les forces productives i imprimeix a l'aparell industrial la forma comunista. És un sindicat que ja l'està concebint com un sindicat que no té res a veure amb el sindicat només de defensa. Per què? Perquè el Consell és de la fàbrica, però després cal organitzar tota la societat i la fàbrica aquesta li ha de vendre els tornillos a l'altra, i l'altra ha de produir el no sé què que estarà no sé què, per tant es necessita una coordinació superior.
el sindicat que coordina les forces productives i imprimeix a l'aparell industrial la forma comunista. El Partit Socialista, model vivent i dinàmic d'una convivència social que uneix la disciplina a la llibertat. Això també serà una permanent preocupació. Si a quin punt la disciplina trenca la llibertat de l'individu. Ell diu no, que la llibertat és possible quan estàs en una societat immers i treballant conjuntament amb els teus iguals. Però és una preocupació permanent i que sabeu que sempre es diu no, el partit trenca la llibertat a la persona, no sé què, t'obliga a fer no sé quantos, etc. I fa rendir a l'esperit humà tota l'energia i l'entusiasme que és capaç. Però, bueno, els intents aquests de tibar el Partit Socialista que passi això, crear els sindicats, això tot suma, doncs clar, no triomfa. Això és una cosa que defensava una gent en un lloc, en un tros d'Itàlia important, però un tros d'Itàlia, la direcció del partit no té aquestes concepcions i per tant, doncs, no la cosa no avança. El 8 de maig publica un altre article important que es diu Per una renovació del Partit Socialista. Això està sent una miqueta dur, però les coses són així, no sé. Ningú va dir al començar la cosa aquesta que seria fàcil. I seria tot dur, no? Perquè s'havia d'enganyar una mica. És el lavabo, professor? No, potser seria pel camí. No sé què si 5 minuts. Sí, per aquí un moment. A veure, per tant, ens aturem 5 minuts. 5 minuts. Però no va otro dia, sí. Bé, en tot cas, arribem a això, a gener del 1921, el Congrés el Partit Socialista celebra el seu 18 Congrés a Livorno, la ciutat que hi havia a la costa, que per cert hi ha un equip de futbol que els seus hinxes són comunistes, són rojos, i sempre posen... Bé, és una cosa divertida, sembla ser que ve de coses d'aquest estil. En tot cas, Serrati obté 93.000 vots. Fixeu-vos que el partit ha crescut. Bordiga i Terracini, que era el 58.000, i els reformistes 14.000. I Bordiga diu, fixeu-vos, han crescut tots, la posició del partit és notablement esquerrana, però Serrati no vol trencar amb la dreta del partit. Llavors Bordiga s'aixeca i diu, bueno, ho han pactat abans, en una conferència, està explicat una mica abans, però ara perquè ja el temps no ens permetrà fer gaire cosa a més. Doncs s'aixequen i marxen i formen el partit. El nou Partit Comunista d'Itàlia, d'Itàlia, després seria el Partit Comunista Italià, però serà dirigit entre el 21 i el 24 per aquest grup que és el grup de Bordiga. Granci no forma part de la direcció, queda algú de Torino també que en forma, però no això. Llavors, ell, Granci, està en el partit i contribueix amb el seu treball a Torí, però entretant ha esclatat una cosa tremenda, aquest creixement del Partit Socialista, malgrat les dubtes, que expressa un creixement de l'organització obrera. El bienni roig a Torino, que els empresaris han vist com els treballadors prenien les fàbriques i les feien funcionar. Els moviments camperols molt dispersos però molt radicals que hi ha també, però dispersos no estan coordinats. La crítica de Gramsci dels comunistes que no es coordinen amb que no poden fer balanç. Tot això fa que la gran patronal, l'Església, l'Estat
la monarquia, doncs, diguin, aquí hi ha un perill latent, aquí passarà com a Rússia. I comencen a organitzar la reacció, però una reacció que serà nova, una reacció que no serà fàcil d'entendre. Es dirà feixista. Feixista ve de feix, d'unió. Molta gent, molta petita burgesia arruïnada, proletaritzada, molt radical, molt anticapitalista de paraula. Atenció amb l'anticapitalisme, no és prou l'anticapitalisme, s'ha d'estar a favor d'algú, no només en contra. Estàs en contra d'algú, pots després publicar qualsevol cosa que no sigui aquell algú. Molts excombatents a l'atur, que es consideren traicionats per organitzacions. Bé, es comencen els saquejos de la cacera, però no la cacera que veiem d'aquests 4 nazis ara, la cacera massiva amb armament, amb canons, amb metralladores, amb pistoles, amb oli de ricí, contra les organitzacions obreres. Aquí hi ha unes xifres, però n'hi ha moltes altres. Diu, per exemple, unes xifres en aquest any 19, 59 cases del poble, 119 càmeres del treball, que era el lloc on es reunien els sindicats, 107 cooperatives, 83 lligues camperoles, 141 seccions i cercles socialistes i comunistes, 100 cercles de cultura, 28 sindicats professionals seran destruïts. Això continuarà. Aquí hi ha un llibre que després se'l passeu i el mireu, que mostra la profunditat de la barbària aquesta. En l'any 27, quan el feixisme ja havia triomfat, en l'any del triomf de la revolució feixista, van fer una exposició sobre la revolució feixista. I en l'exposició van exposar el conjunt de les banderes dels cercles obrers que havien destruït. Com a... no sé, conquerim el territori dels sioux i fem un museu amb tots els triomfs de guerra. Això després, en els anys 70, es va fer aquesta exposició, es va rescatar aquesta exposició que estava en els arxius de l'Estat i se'n va fer una explicant-ho i tal. I té interès el grafisme dels treballadors quan s'organitzen, etc. La vida del Partit Socialista, podeu anar-ho passant per mentre vaig pagant el rotllo, i ho mireu i si no el proper dia també el porto i no el podeu mirar també. Però no han entès, els socialistes, els comunistes, els anarquistes no han entès la natura de la nova reacció que s'està creant. Aquesta reacció no és una reacció tradicional, és diferent, és una reacció de masses que té uns orígens molt concrets en la guerra, que lluny de ser pura reacció i conservadorisme clerical i coses d'aquest estil, té uns caràcters moderns. O sigui, és una reacció, una part dels artistes avantguardistes italians, els futuristes i aquesta gent, s'adheriran. L'arquitectura del feixisme italià és una arquitectura avançadíssima. El cinema a l'Alemanya nazi té, és una cosa bastant desnables, té productes que són, és una llàstima que siguin tan bons, perquè són nazis, el de la Leni Riefenstahl, etc. Bé, el profund debat sobre això, sobre el feixisme, travessarà l'esquerra europea fins que l'any 35 hi haurà el 7è Congrés de l'Internacional. Serà un element d'incomprensió, de debat, de paralla dins de l'esquerra, què hem de fer davant d'aquest nou fenomen. I, us volia mostrar una antologia de Gramsci, d'escrits sobre això, que els trobarem por ahí, en els textos. Però què fer davant del feixisme és un dels elements que divideix a Gramsci respecte a Bourdieu
que ell dona enfoc quan Gramsci arriba a la direcció del partit i quan està a la presó, amb el viratge ultraesquerrà de la Internacional Comunista, tornarà a ser motiu de discrepància. Ja ho trobarem. L'altre és les lliçons de Togliatti a Moscou, en l'escola de quadres, sobre el feixisme. És curiós que estan aïllats l'un de l'altre en el moment que es produeix això, hi ha un paral·lelisme molt important entre les elaboracions dels altres. I l'altre d'un dels de la dreta del Partit Comunista, Angelo Tasca, que serà expulsat a principis dels anys 30 i que també té un llibre que és un clàssic sobre la descripció del feixisme. Aquí us mostro aquesta estadística sobre les destruccions de locals, més completa que la que he posat jo, la vaig descobrir després. Quin any està escrit aquest? Això aquest està escrit al 38. Angelo Tasca ja estava... Estava expulsat ja. Sí, va ser expulsat a principis dels anys 30 perquè era en els moments que el partit tenia la posició més ultraesquerrana. Gramsci mostrarà, quan li expliquen a la presó aquestes expulsions, mostrarà que no està d'acord en aquestes expulsions. Però és un moment que el partit, l'any 29-30, té una posició, i tota la Internacional Comunista, ultraesquerrana, ja ho veurem. Bé, i us havia portat perquè ho veiéssim una curiositat militant, que és, això era un dels articlets de Togliatti que discutia amb la clandestinitat. Passo en aquella direcció, perquè no és una tonteria portar-ho, però en aquest cas forma part d'aquest vast. Bé, entre l'any 21 i 24 ens ho portarem en gran part perquè ja hem consumit això i hem arribat a l'any 24 i en queden 13 i per tant haurem de prendre alguna determinació. Si us ho llegiu vosaltres, ja està, o el que sigui, ho farem al final. En tot cas, Gramsci és anomenat en el segon congrés per anar a representar el Partit Comunista Italià al Comitè Executiu de la Internacional Comunista. Allà ja coneix, veu a Lenin, que està malalt, però que intervé en aquest comitè executiu, coneix a Trotsky. És el moment que Lenin i Trotsky estan plantejant, la Internacional estan plantejant la política de front únic. L'últim intent revolucionari a Alemanya ha fracassat. L'acció de Marx, és un intent pràcticament de cop d'estat que intenten fer una bogeria. La revolució de l'exèrcit roig ha sigut que es pensaven que l'exèrcit roig dirigit per Trotsky es portaria a la revolució i arribaria, és derrotat a les portes de Varsòvia, per tant ja no queden esperances. La classe, els moviments revolucionaris que hi ha hagut a l'Occident estan en refluxo perquè els moviments revolucionaris tenen un flux. I si no triomfen tenen un reflux, o sigui, la gent no està permanentment en revolució. Aquest nou clima fa que la Internacional decideixi que ens hem dividit, hem fet bé de cindir-nos de la socialdemocràcia, però ara ens hem d'unir amb ella. No unir-nos orgànicament i tornar a casa com l'almendro que volem per Navidad, sinó hem d'establir, perquè no hem aconseguit la majoria de la classe obrera. No hem aconseguit que els sindicats siguin rojos. Una minoria dels sindicats s'han posat a la Internacional Sindical Roja, una minoria. Els partits, inclús partits que han decidit per majoria ser de la Tercera Internacional, han quedat fora, perquè han posat unes condicions tan dures que hem deixat de fora, etc. Llavors hi ha aquesta reformulació. Bordiga serà el màxim opositor a aquesta línia. I ja d'entrada, Lenin ja s'havia fixat en Gramsci en els anys anteriors. He posat molt saltat, però amb textos que Gramsci havia escrit sobre el procés. Ja els ha mencionat en alguns documents de la Internacional. Lenin ja s'ha fixat que allà a Itàlia hi ha un paio que sembla que hi toca bastant, que fa uns anàlisis més complexos, més rics i tal. Li comencen a fer proposicions a Gramsci perquè substituir. La democràcia no era una cosa una organització molt revolucionària, un partit mundial, els partits
eren seccions d'aquest partit, crec que es diguessin Partit Comunista d'Espanya, d'Itàlia o de França, eren seccions d'aquest partit, i des del centre es podia dir no sé què. I Gramsci no ho veu, no entra perquè creu que aquesta substitució feta en aquestes condicions el únic que farà serà trencar el partit. Ell a més té molt bona, encara que està en contra de la política de Bordiga, té molt bona opinió de Bordiga, són molt amics, no ho veu, no? Bé, però, per tant, aquest és el període entre el 21 i el 24. Hi ha un text extraordinari que no comentarem d'aquesta època, del setembre del 21, que es diu Els partits i la massa, que recomano, almenys que la síntesi que n'he fet jo la veieu. I cap a finals del 24 ja Bordiga s'ha oposat tant a les orientacions de la Internacional que ja finalment es aconsegueix una majoria en el partit perquè hi hagi un canvi de direcció. És més, Bordiga quan ho veu diu, bueno, doncs governeu posat en el partit i ja ho faré. Jo des de continuaré fent oposició dintre del partit i tal, és un tio molt intransigent, molt poc flexible i molt... Són dos caràcters diferents, totalment diferents. Els dos són meridionals, Bordiga i Gramsci, o sigui que no és un problema de nord-sud, perquè Gramsci també, Bordiga era de Nàpols, però Gramsci era de Sardenya, per tant no és que és el fred del nord i el càlid del sud, no, són caràcters personals. Bé, el 24, el mateix 24, hi ha el Congrés, el 5è Congrés de la Internacional, en el que ja queda derrotada tota l'ala esquerra de la Internacional, la política de front únic es fa oficial i es produeix el gran canvi organitzatiu dels partits comunistes. Fins llavors els partits comunistes eren els conglomerats dels grups que s'havien anat sortint de cada lloc i amb cultures diferents, etc. I hi ha un intent per part de la Internacional Comunista de crear un model. I això se li diu la bolxevització dels partits comunistes. Prou d'aquests partits comunistes que són com a socialistes o que tenen molts anarquistes a dintre, no sé què. Una idea, un intent d'homogeneïtzar. Ara el podem veure amb una distància una mica crítica, no? Però bueno, en aquell moment era el que era. Lenin havia mort el 24 i havien començat també una altra operació reductiva del pensament. Era la creació de l'anomenat marxisme-leninisme. Ja el marxisme era una reducció de Marx, doncs ara agafem Lenin, fem una reducció del pensament de Lenin, fem un matxembrat i creem un... Això és que ho podem escriure amb uns manuals de 100 planes o així i tothom ho entendrà. És una construcció que té molt poc a veure amb el pensament real de Marx i amb el de Lenin, perquè ja us he dit al principi. Lenin no va néixer de petit dient faré unes obres completes de 60 tomos, que és el que ocupen les obres completes. Per tant, avui em toca escriure el tomo primer i tinc una coherència en el cap sobre el que passarà. Lenin, com qualsevol persona, va desenvolupar el seu pensament en el context de la lluita de classes i va anar evolucionant i va anar canviant. Però, Gramsci farà una aplicació, quan accedeix a la direcció del partit, farà una aplicació d'aquest pensament que té molt poc a veure als documents que, si veieu els documents del 5è Congrés de la Internacional Comunista, té poc a veure. O sigui, agafa aquesta idea. La idea central i important és la que sempre ha tingut, el partit ha d'estar organitzat a les fàbriques i al territori. Les relacions de producció són l'element central. L'organització del territori serveix per fer eleccions. El territori és superimportant, però l'element central, el canvi que tractaran d'introduir en tots els partits, que Gramsci amb això estarà d'acord, serà que el partit ha d'estar implantat a les relacions de producció. Crea una escola de partit, aquí hi ha els textos, en aquest d'això no està traduït,
però està força bé. És la col·lecció dels textos de l'escola de partit que crea. Considera que el partit no està preparat, que la intervenció dels militants encara és una intervenció de la vella retòrica maximalista, que hi ha poca riquesa de pensament, que es coneix poc a Marx, que d'això importa textos de Ryazanov, el gran creador del centre de Marx Lenin de Moscou, que va ser assassinat per l'estalinisme, d'altra banda, i van a la creació van a tractar de dotar el partit d'una política. Aquesta política l'adaptaran en el tercer congrés del partit, que és el congrés que fan a Lyon. Per què a Lyon? Perquè encara que el partit encara té representació parlamentària, els parlamentaris encara estan legals, el feixisme ja està pràcticament governant, dominant-ho tot, el partit té alguns aparells legals, però ja té molta existència clandestina i tal. Els textos del Congrés de Lyon són fonamentals. Ell els elaboraran bàsicament Togliatti i ell. Signifiquen un canvi essencial, és l'aplicació de la política de front únic, la idea del Congrés de la Internacional de Govern obrer i camperol com a consigna. El tema central per ell és aquest, i planteja que davant de la implicació de la monarquia i la utilització de la monarquia del feixisme, el que cal és obrir una constituent republicana. És a dir, agrupar a tots. Fan propostes de presentació junts amb els socialistes rebutgen perquè el sectarisme anava per barris. Que sempre sembla que els comunistes sempre siguin els sectaris i els altres sempre estiguin a favor de la unitat. No és així. O sigui, la cosa era complicada. I, ell serà escollit diputat, tinc diverses intervencions en el Congrés, encara que no era el principal orador dels comunistes, perquè la seva feina era periodística i d'organització, però té una intervenció molt important en la que es confronta directament amb tota la bancada feixista que l'interrompeixen, la bronca, no el criden, amb el mateix Mussolini amb el qual fa l'intercanvi, que és en l'ocasió de la discussió de la llei de dissolució de la maçoneria. És una intervenció molt viva, molt interessant, es troba a les antologies, que jo l'altre dia us presentava, i té la virtut de que més enllà del tema de la llei, del caràcter repressiu d'aquesta llei, ell comença a mostrar quina és l'estructura de classe de la societat italiana. La mostra en confrontació amb els feixistes que competeixen amb ell amb el caràcter revolucionari. Nosaltres volem donar treball a la gent, necessitem un imperi per donar treball a la gent, etc. I ell mostra que la via és una via democràtica, republicana, avançada, etc. Hem arribat a l'hora i ens hem quedat al 26 i ens hem deixat la part forta de la cosa. Farem-ho aquí i ara en tot cas discutim com arreglem això, perquè la storia dei due fannulloni. Hitler e Mussolini sono stati due assassini. Ci sono messi a fare la guerra per dominare mare, cielo e terra. Ha risposto la Gran Bretagna: dammo tempo che te magna. Trascorso una settimana, la Cirenaica già per le mena. Per il rompe dei motori la Sicilia è messo fuori. Oh, com'è stato! L'asso è già piegato. Gli inglesi, russi e americani l'hanno rotto con le mani. Badoglio in un grand'uomo sa che ha fatto una cosa buona. La resa avute fa
per non ci faccio bombardare. Da Levante e da Ponente stanno lavando tutti i denti. Mo che arrivano a Berlino ci rilevano Hitler e Mussolini. Vedete che ha fatto la Russia, da Stalingrado è passata in Prussia. In Germania m'arrivà, l'hanno tutti massacrati. La Russia e la Gran Bretagna sta facendo la campagna. Mo capigliano Hitler, ce l'hanno finita la storia dei due fannulloni. A noi antifascisti, Hitler e ci hanno Mussolini inchiodati come Cristi. sono stati due assassini. L'alleata ha avuto arrivare, Ci sono per messi venirci a fare la guerra. per Né dominare province mare, né cielo comuni e non la terra. vogliono finire. Ha risposto ma la ancora Gran c'è Bretagna, previsto che da vanno un tempo comandare che te ancora i magna. fascisti. Fra scorso Un una fiume corre settimana, sbocca al mare. la Cerinaia C'è una già grande per le caldaia. La menano fuochi per il Cristo, rompe dei per motori bollire là tutti ci i fa fascisti. messo fuori. Questa storia è già come brillante, per l'asse l'Italia già piegato, sofferente, gli inglesi, la bandiera russi, rossa americana splendente per la l'hanno nostra rotto con le libertà. mani. Voi fascisti, Badogli in un grand'uomo, state sa che ha attenta, fatto una cosa Calumon è fatto la rosso, resa tutto avute quanto. fatta, Per non ci faccio una forte bombardare. nuvola rossa Da come Levante un e da Ponente, a vita stanno